Sala d'entrevistes. Ocupat. Soc la Kanae Otori, 12è curs del cicle superior, classe A. Comença, sisplau. L'any que ve, tan aviat com em graduï, a la primavera està previst que em casi. Ell és un noi que el meu pare, el secretari del director, recomana amb insistència. És molt dolç, i encara que a vegades és una mica infantil, la veritat és que és més gran que jo i sempre em tracta amb afecte. Estic segura que seria capaç de fer qualsevol cosa per ell. Ho crec de tot cor, però... Aprofundeix més. Però ell té una germana petita i és que jo, per més voluntat que hi poso, no la suporto. Una vegada va passar una cosa. Li vaig deixar el meu mocador preferit i li vaig dir que el fes servir tranquil·lament. Aquella noia només va dir gràcies i s'hi va començar a netejar les ulleres. Em vaig quedar tan parada que vaig deixar-li anar, que no era cap mocador per netejar-se les ulleres, però aquella noia, sense badar boca, es va quedar mirant-me i simplement em va somriure. Quan vaig veure els seus ulls, se'm va posar la pell de gallina. I és que els seus ulls eren com els d'un extraterrestre. El meu pare... Estic segura que la malaltia del meu pare va començar quan aquella maleïda plaga va arribar a casa nostra. Ja no tinc forces per somriure-li una sola vegada més. No puc fer-ho, em veig incapaç. Fins ara he fet tot el que he pogut per apreciar-la, ni que fos una mica. Però no puc. Faci el que faci, no puc suportar-la més. Entesos. Suposo que no tens més remei que revolucionar el món. El camí que has de seguir ja està a punt.